Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes. Situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. Avui el Partit Socialista doncs, presenta la seva oficina parlamentària del Baix Llobregat. De fet, el Baix Llobregat, el Partit Socialista, té una diputada, que és la companya Eva Granados, és la diputada doncs, més activa del Baix Llobregat. L'aproximació al ciutadà obrint noves vies de comunicació és el que s'ha pensat des del PSC del Baix Llobregat. Des d'avui ja es disposa d'una oficina parlamentària on la diputada Eva Granados i el seu equip atendran les necessitats dels ciutadans de la comarca i servirà de vincle per fer arribar en totes dues direccions informació del i el Parlament de Catalunya, sobretot. La inauguració d'aquesta oficina ha comptat amb la presència d'Antoni Poveda, que és el primer secretari del PSC del Baix Llobregat. La majoria de decisions que es prenen al Parlament és el que afecta més directament al conjunt de ciutadans i ciutadanes. I també, lògicament, la diputada del Parlament de Catalunya, Eva Granados. Que la nostra voluntat és apropar el Parlament a la ciutadania i també apropar la ciutadania al Parlament. Una de les nostres, dels nostres objectius, dels objectius que ens plantegem, passa doncs, perquè el Parlament sigui més proper a les persones que viuen i treballen a la nostra comarca. La mateixa diputada Eva Granados ens explica la finalitat d'aquesta oficina. L'oficina parlamentària del Partit dels Socialistes al Baix Llobregat té una voluntat molt clara de proximitat als ciutadans. Jo com a diputada vull apropar el Parlament i les institucions polítiques a la ciutadania, però també vull que la ciutadania s'apropi al Parlament. Crec que la millor manera de traslladar les reivindicacions, la millor manera de trobar solucions als problemes de les persones passa doncs, perquè des dels diputats, des dels polítics, puguem copsar quina és la situació, veure quina és la denúncia que estan fent els col·lectius i traslladar-los directament al Parlament. Doncs dic una cosa no és possible, doncs, perquè s'han de fer retallades, és dir-ho en genèric, però una altra és quan l'Associació de Pares i Mares d'una escola que s'ha de renovar i que no es fa o que està directament massificada, se'n van al Parlament i poden escoltar quin és el posicionament dels grups parlamentaris. La diputada també ens parla de la reforma laboral i del seguit d'actes que s'estan organitzant des del PSC en diferents poblacions del Baix Llobregat. A mi m'agrada descriure-ho molt ràpidament. Ens volen fer creure que hem de renunciar als drets en el treball per poder exercir el dret al treball, i això no és així. Des del Partit dels Socialistes volem un mercat laboral que generi ocupacions de qualitat, llocs de treball dignes. I amb aquesta reforma laboral el que està fent el Partit Popular amb l'aplaudiment de Convergència i Unió és condemnar-nos a tots a la precarietat. Aquesta no és la manera que vol el socialisme de sortir de la crisi. Hem de sortir de la crisi sense deixar ningú enrere. Si parlem a nivell d'horaris i a nivell d'intervenció, estem parlant que de l'agenda parlamentària que tenim doncs hi ha un dia a la setmana dedicat en exclusiva a contactar i a estar present i estar amb les persones de la comarca, amb col·lectius, amb associacions, amb tot aquell que tingui alguna cosa a dir-nos o alguna cosa que nosaltres vulguem traslladar.